La vella Maia. On viu algú que ens il·lumina el cor. La vella Maia serà qui t'ensenya este lloc tan genial. La vella Maia durà 1000 històries noves per a compartir. La vella Maia durà 1000 històries noves per a compartir. Sí, senyor. Vinga, Willy, afanya't, per favor. Fa estona que volem, estic molt cansat. Au, va, de veres, Maia. Ja és la meua hora de la becadeta. Però si ja n'has fet 4. Només 4? Per això estic tan cansat. Au, ja n'hi ha prou. Alça't, que ens n'anem. Sempre ho decidixes tu tot. Saps què? Que ara mateix... Atenció! La meua pilota! Espera! Ben, t'has fet mal? Cap os trencat? No, la meua pilota on està? Ah, estàs així. La meua boleta bonica. Vinga, ens n'anem. Oh, no, la meua piloteta està atrapada. I jo també. Max, eres tu? Sí. I què fa dins de la bola de Ben? No estic dins de la bola, Willy. Estic dins del forat. No puc eixir d'ací i no veig res de res. Tranquil, nosaltres et traurem. Vinga, xics, a la de 3. 1, 2, 3. Ai, no es mou. Faré sense la piloteta. Perdoneu, però hi ha algú atrapat ací dins. Feu el favor, està a punt de ploure. El forat s'omplirà d'aigua i m'ofegaré. Ho veieu? Ho sabia. Max, té raó. Hem de fer alguna cosa, i ràpid. Max, no podem apartar la bola, però pots eixir excavant-la. Què? No, ningú tocarà la meua pilota. Em sents, Max? Ni se t'ocórrega. No t'enfades amb mi, home. Tranquil, que no m'hi acostaré molt. Mantratois, només dolorar la pudor que fa. Però aleshores què podem fer? Tinc una idea. Anem. Ai, sempre manant. Ai, no patis, que tot anirà bé. Gràcies, Ben, que amable. La veritat és que començava a pensar que ja no t'importava la nostra amistat. Sí, ja, no t'ho deia tu. Parlava amb la boleta. Vaya, Willy. Alto, qui són estos? Bé, com ha dit Arnie, nosaltres, Maia i Willy, volem parlar amb el coronel. Negatiu. El coronel Paul diu que està fent una coca i vol pau i silenci. Ah, coronel! El necessitem. És molt urgent. Bojo, què li passa? Veureu, com que està fent una coca, el coronel necessita concentrar-se molt perquè l'isga així de grossa. I per a fer la coca necessita silenci, així es concentra millor. Espera, ja ho entenc. Sí, el coronel s'ha quedat afònic. I si no té veu, aleshores com dona les ordres? Ai, ja estem apanyats. I ara què fem? El coronel diu que vosaltres també fareu coques. No, vol que mai el substituïsca. Seré la coronel? Vinga, no dissimules, t'encanta manar. A les seues ordres, coronel. No es diu coronel, es diu coronela. A les seues ordres, coronela. Disculpeu, podeu escoltar-me un momentet? A veure, no sé si això és la millor manera. El coronel Paul parla així. Soldats en formació! Seguiu-me, és per així.
Permís concedit. Regla número 1. Prendre decisions sense la presència. Silenci! Soldat Arni, permís per a parlar concedit. Però és que ha de donar l'ordre per a fer-ho. Però fer el què? Doncs els cans de marxar. Ah, d'acord. Soldats, feu-ho! Som soldats i som valents. 1, 2, si 3 crides anirem. 3, 4, 4 braços que són forts. 5, 6 i 2 potes quines són. 7, 8. Recordes quan eres xicotigua que t'espentava? I quan et feres més gran que t'espentava? I quan vas caure que t'espentava? Nit i dia treballant. 1, 2, res de festes ni descans. Heu tardat 3, molt, 4. no? Haveu d'ajudar-me amb la meua boleta. Tranquil, Ben. Ara Maya és la coronela. De veres? Sí. Et traurem d'ahí dins, Max! D'acord, és el que més vull en este món. Soldats, quan jo diga, feu-ho! Nit i dia treballant. 1, 2, res de festes ni descans. Soldats, quan jo diga, espanteu la bola! No espanteu-me! Pareu, que es trencarà! Soldats, pareu d'espantar la bola! A veure si t'aclarixes, espantem o no? Crec que ha dit que no. Però quin empaste! Si fora tu, explicaria l'objectiu de la missió. No saben quin és el problema. Escolta, Willy, la substituta de Paul sóc jo. Estic al càrrec de la tropa. Tots fan el que jo dic, i tu també. Bé, doncs saps què? Que ja en tinc prou. Perfecte. Ai, no! Soldats, coratge! Poseu-vos a l'esquerra de la bola i espanteu-la! Quan dius esquerra, et referixes a esta banda o a l'altra? No, l'esquerra és l'altra. Per favor, no és tan difícil. La dreta és on teniu la mà dreta i l'esquerra... Molt bé, esta és l'esquerra, d'acord? Soldats, espanteu la bola! No, així no! Soldats, compte 3 i espanteu la bola tots junts! No! He dit que quan compte 3 heu de vindre al 6. Ah, doncs haver-ho dit abans. Molt bé, soldats, 1, 2 i 3. I ara què? Estem esperant que comptes fins a 6. Oh, a veure, és molt fàcil. A la de 3, el 6 espanteu la bola. Ho sentim, coronela, però no entenem res del que dius. Però ho feu aposta o què? No és just. Sempre fem el que se'ns demana. Si no fem el que vols, potser siga perquè no saps donar ordres. Com dius? Doncs jo crec que sóc bona colònia. Vull dir, coronela. Bé, potser les teues ordres no són tan fàcils d'entendre i, per tant, no podem seguir-les. Tad, Barney? Tota la raó, Arnie. Però... Max, heu sent, però hauràs d'excavar la bola. Massa tard, no queda temps. Ha sigut un plaer conèixer-vos, xics. Aguanta, per favor. Adéu, boleta meua! Tot això és culpa teua, Maya, perquè no saps donar ordres. Espera'm així. No oblidaré mai els moments que hem passat junts. Jo tampoc. Boleta! Willy! Ah, senyora coronela, com ha quedat la cosa? Doncs bé, jo... Ho sent molt, Willy. Tenies raó, sóc una cabuda. Escoltaré el que hagis de dir. Bé, un bon líder és aquell que escolta els seus soldats. Potser les formigues saben el que cal fer, I aleshores, però què és el líder? perquè necessites algú que et guie, com el director d'una orquestra. Tens raó, Willy. La meua boleta! Max, com estàs? Doncs jo diria que m'estic quedant sense aire. A veure,
soldat Arni, parla. Què cal fer per a llevar la bola? Com, llevar-la? Fàcil, només hem d'anar a un costat tots junts i espentar a l'ara. Però si això és el que vos he dit jo abans. No ho has dit. D'acord. Soldat Arni, com donaries tu l'ordre? Jo diria... Soldats, al meu senyal, feu-ho com vulgueu, però aparteu la bola del forat. Ah, així? Afirmatiu. T'has complicat massa, coronela. Soldats, al meu senyal, feu-ho com vulgueu, però aparteu la bola del forat. Moltes gràcies a tots. Si tinguera braços, vos donaria la mà. Ai, Max, ens has espantat. Ai! Boleta! Missió complida, coronel Pal. Li torna la tropa. No haguera dit mai que donar ordres fora tan complicat. Afirmatiu, Maya. És més que esgotador, per això a voltes s'acaba perdent la veu. Doncs, coronel, sembla que per fi l'ha trobada. Però no entenc, no havia dit que faria una coca? Soldat Barney, 750.000 flexions ara mateix. Com vostè mare, coronel.